Moltes gràcies, senyor president. Primer que res, des del grup parlamentari Compromís volem congratular-nos de que tenim una gran societat civil. Tenim una societat civil madura, important, que avui tenim una representació de la societat civil, l'autèntica, així a casa nostra, que ha estat capaç de reunir més de 90.000 signatures per a recuperar un servei públic de qualitat. Moltes gràcies pel seu treball, per esta ILP que ens fa avui reunir-nos així. Pregue als invitats que prenen asiento i recorden que no se pot fer cap manifestació de cap tipus en la tribuna. Senyories, i a l'intervinent li pregue que es dirigisca a la cambra. Anem a fer complir el reglament per tots els costats, senyories. Per tots els costats, mentre aquesta presidència l'ocupe un servidor. Continue, senyoria. Senyor president, crec que tots estem orgullosos i orgulloses de tenir una societat civil potent que ha estat capaç de reunir 90.000 signatures, 90.000 voluntats per a recuperar un servei públic que el 29 de novembre va estar liquidat per el vot majoritari del Partit Popular. I avui ens trobem així per veure si ho podem recuperar i ho podem recuperar en les millors condicions. Han fallat moltes coses, però vull fer una intervenció propositiva, positiva, per a recuperar allò que alguns ens van furtar i per a posar en marxa el servei públic. Perquè el que anima a la gent que vam signar, per desgràcia, ni el president Fabra ni els membres del Consell van signar aquesta ILP, el que ens anima és a recuperar el consens, a recuperar el trellat, a recuperar el nostre servei públic de ràdio i televisió valenciana per l'exposició de motius que s'acaba de parlar. I el representant dels intervenents, el senyor Antonio Montel, ens va dir a tots nosaltres que va ser la incapacitat per exercir el diàleg i la falta d'habilitat per a construir consensos el que ens va privar als valencians de tindre aquest servei públic. Volem recuperar consensos i volem recuperar el servei públic? Doncs, senyories, és molt senzill. Si volem, podem. Si volem, podem tindre ràpidament el mes de gener, de febrer, el servei públic de ràdio i televisió valenciana. Si n'hi ha voluntat política i els interessa, i ens interessa a tots, els grups de l'oposició estarem d'acord, perquè estem en molta sintonia, en total sintonia en el que se'ns planteja des de la societat civil. El que cal veure si el Partit Popular rectifica. No facin cas a un president que ens porta al desastre, que està fent-se perdonar, que vol ser nomenat a dir des de Madrid, que en un pronto, vull pensar que va ser un pronto, es va portar vostès, i m'ho han dit alguns, vostès personalment, es va portar a una decisió injusta, negativa, poc intel·ligent. Allò que és intel·ligent en aquests moments és que el grup parlamentari popular doni passos en el sentit de recuperar el servei públic. Seria la decisió més intel·ligent. Reconciliaria el nostre poble. Donaria viabilitat financera a la Generalitat Valenciana. Per què no han pogut tancar vostès el servei públic? Perquè ja els van dir que els bancs dels 1.300 milions d'euros de les diferents ampliacions de capital els han demanat que els paguen en caix, ràpidament. I per això no es pot liquidar. I per tant la viabilitat econòmica és dir ara que no volem continuar la liquidació i que volem recuperar el servei públic. Tècnicament és viable. És econòmicament la millor solució. I els diré per què. Vostès han pensat el que suposarà la resolució judicial contrària al tancament de Ràdio i Televisió Valenciana? Vostès ho han pensat? Vostès entenen el que suposarà dir no a l'extinció dels contractes laborals que vostès volen extingir i n'hi ha una era d'extinció que està en l'Audiència Nacional? Al voltant de 55 milions en salaris de tramitació i en seguretat social. I aquest procés pot durar diversos anys. Vostès ara volen, i tots volem, i anem a aprovar, que se tramite una ILP a través d'un projecte de llei, una proposició de llei. Això pot durar molts anys. Ja ho van fer vostès quan la llei de l'Horta, la iniciativa legislativa popular, ens van dir que això ja ho faria el Consell i es van negar a que es tramitara. Han passat 12 anys i no s'ha fet res. Ens podem permetre estar altra vegada tants anys, tant de temps, sense recuperar el servei públic? No. Si volem, podem. I nosaltres volem, perquè tècnicament i jurídicament és possible.
i econòmicament, senyories del PP, és el que millor ens interessa. En 14 milions d'euros podem tindre en funcionament la ràdio i la televisió valenciana pronte. 14 milions d'euros. El pressupost que vostès aprovaren ahir i que nosaltres creiem que en frau de llei, perquè no estan equilibrats les despeses i els ingressos, contempla 55 milions d'euros per al tancament de la ràdio i la televisió. Per què no podem usar, perquè modificacions de crèdits vostès fan contínuament, 14 milions d'euros per a posar en marxa ràdio i televisió? Per què no podem obrir una negociació amb els treballadors, amb el comitè d'empresa, per redimensionar la situació? N'hi ha molts treballadors que no tornaran, que es jubilaran, i el comitè d'empresa, en consta, estan en disposició de dialogar. El que se demana, dialogar, senyories, dialogar, recuperar el servei públic, fer viable la ràdio i la televisió. Per altra banda, els impactes econòmics, més enllà del cost, que han sigut 144 milions, nosaltres calculem al voltant de 200 milions el cost d'aquesta decisió seua. Sí, sí, sí. I més de 5.000 persones en el treball. Parlen vostès, no només amb els treballadors, amb el sector audiovisual, que ha fet propostes molt interessants sobre com recuperem el sector audiovisual, un element fonamental, com diu la ILP, per a refer-nos com a poble, per a refer la nostra economia, l'economia puntera que aporta valor afegit. N'hi ha projectes, eixe també, tots, però dialoguen, recuperem el servei públic. 5.000 persones han deixat de treballar, s'han perdut per falta de ràdio i televisió valenciana. Quins ingressos anem a produir si no anem a tindre ingressos d'IVA, d'IRPF, d'impost de successions? Com ens anem a refer? Necessitem la ràdio i la televisió pública valenciana i la podem tindre si vostès volen, i la podem tindre pronte i bé, si n'hi ha diàleg, si n'hi ha negociació i si vostès deixen de danyar els interessos estratègics del poble valencià. Aquesta és la petició que avui fem així. Més enllà que aprovem la ILP, negociació i reapertura ràpida de ràdio i televisió valenciana. Si volem, podem. Gràcies, senyor Morera. En representació del grup parlamentari socialista, senyor il·lustre diputat Josep Moreno té la paraula.